Roberlo és una empresa familiar del sector químic que ens dediquem a la fabricació, disseny i comercialització de productes químics. En el sector d'automoció oferim els productes que es fan servir en un procés de reparació de xapa i pintura. En el sector industrial oferim recobriments per pintar plàstics i vidre. I en el sector de la construcció oferim anclatges químics que substitueixen els anclatges metàl·lics. Roberlo actualment el formen més de 550 persones. És un grup internacionalitzat. Els nostres productes es troben disponibles a més de 100 països. Bàsicament tenim importadors exclusius, però també amb xarxa pròpia. Disposem de filials comercials a més de 10 països i alhora estem produint els productes en dues plantes a Catalunya. Tenim una planta de producció a Rússia, en tenim una altra a Brasil i l'última la tenim a Anglaterra. La nostra relació amb l'Institut Català de Finances es pot remuntar a l'any 2004. Ha sigut un partner o proveïdor financer importantíssim perquè puguem dur a terme aquest creixement que hem fet en els darrers 15 anys. Per tant, podem dir que ICF, en tots els moments claus de la internacionalització, ha estat allà i ens ha ajudat a dur endavant aquest creixement, concedint-nos 2 préstecs que hem utilitzat per fer inversions productives en actius materials, ja sigui la planta productiva, ja sigui el centre tecnològic, ja sigui el magatzem logístic. Els objectius de Roberlo de cara al futur és continuar creixent. Hem dit que veníem a 100 països, volem intensificar la nostra presència en aquests països. I l'altre vector de creixement seria l'inorgànic, que seria incorporant al grup noves empreses amb nous productes que complementin tota l'oferta que actualment ofereix el grup Roberlo.